De moment, estava lluny d'imaginar aquells dies. Estava, al contrari, davant l'hora potser més lluminosa de la seva existència, l'hora en què la seva vida havia d'arribar al seu cenit i a través de la qual no podia preveure res. El dia tan sospirat arribava. Anava a embarcar-se cap a Terra Santa, anava a la pàtria de Jesús, anava a complir el gran viatge damunt la Terra Sagrada. D'ençà dels dies de la infantesa, sospirava per aquest viatge. Ara, per fi, el realitzaria. Al costat de tantes visions de la Terra de Jesús, ens donarà la seua, que es diferenciarà de la de tots per la ingenuïtat i pel fervor. El seu serà, en efecte, una mena de viatge celestial, tal com si li apareixia, i tot, al seu pas, florirà en els camps sagrats de records i de llegendes, com al pas d'un taumaturg, com florien els lliris al pas de Jesús en aquella divina setmana de resurrecció.